Bé, bona tarda. Fem la roda de premsa dels dimarts a la tarda, com habitualment. Ja saben vostès que ara, pel proper plenari, el de tot, però d'això ja parlarem la setmana que ve més aviat, la qüestió relacionada amb els pressupostos, sí avançar-los, que els hem donat el consentiment al grup socialista en la promoció que està fent ara de recollir signatures de grups parlamentaris a efectes de promoure un ple monogràfic sobre retallades, sobre els pressupostos de la Generalitat i la política de la Generalitat sobre retallades, els hem donat suport. I estem a l'espera simplement que s'arribi el document per signar-ho junt amb altres grups. Per tant, es cobrirà el mínim necessari de grups i de diputats a efectes de poder exigir que es faci un ple extraordinari, un ple monogràfic sobre les retallades. En aquest sentit, ja saben vostès quina és la nostra postura sobre aquesta matèria. Entenem que aquesta és una qüestió que la seva causa, com estan reconeixent cada dia ara, segons quins responsables de Convergència i Unió, darrerament el conseller Mascolell, en el sentit de que el problema és els diners que se'n van a Espanya i no tornen, és a dir, el que Espanya roba. Com que Espanya roba 20.000 euros, 20.000 milions d'euros cada any, el resultat ara pujarà aquesta quantitat, segons també el senyor Mascolell ha reconegut, tenint en compte que al augmentar la pressió fiscal, al augmentar l'IRPF, augmenta com a conseqüència les quantitats que el govern espanyol s'emporta de Catalunya sense que a la seva vegada tingui cap mena d'obligació, com va dir el Tribunal Constitucional, de fer cap mena de despesa pública ni d'inversió pública a Catalunya. En conseqüència, continua i es fa més forta l'asfíxia premeditada que ja va denunciar fa 25 anys, fa 30 anys, Trias Fargas, que era l'objectiu dels governs espanyols, fos quin fos el seu color, respecte a Catalunya. Aquesta asfíxia premeditada és la que, a més, acompanyada d'una política de retallades erràtica, sense cap mena de coherència, sense cap mena d'objectiu i sense cap mena de possibilitat de tirar endavant un país escanyat, el resultat és que encara deprimeix més l'activitat econòmica. Ara s'unirà aquesta política fracassada, s'unirà també les retallades fetes pel govern espanyol, en conseqüència més depressió econòmica, menys activitat econòmica, més destrucció d'ocupació, més desaparició d'empreses, més crisi, menys recaptació fiscal, més dèficit, com a conseqüència més deute, etcètera, etcètera. És a dir, una espiral o un cercle absolutament viciós del qual estan sortint dels altres països europeus, però que, en canvi, Catalunya i Espanya no n'estan sortint ni sortiran amb unes polítiques que es basen exclusivament en detraure diners de l'economia per a portar-los al forat negre d'anar cobrint deute i anar cobrint les emissions noves de deute. Els recordo que el que va de l'any 2011, la qual ha estat el primer any del govern de Convergència i Unió, les emissions de deute per part de la Generalitat han estat al mateix nivell que el govern tripartit de l'any anterior i que el deute de la Generalitat ha augmentat i els interessos del deute han augmentat. Perquè no cal ser gaire expert en aquestes coses per saber que una situació en una activitat econòmica a la qual se li detreu recursos, el resultat és menys activitat econòmica i, en conseqüència d'això, menys recaptació d'impostos, en conseqüència d'això, més dèficit, més deute i més empobriment. Davant d'aquesta situació, el govern del PP ja ha començat a actuar en les seves polítiques. Ens referirem a dues. Una que ha passat molt desapercebuda, segurament perquè és judicial, que és l'ofensiva contra el català a l'escola. Ja ha passat molt desapercebut també perquè en els dies de festa, pel qual el jutge del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, en aquella execució de sentències del Tribunal Suprem que porta endavant, va elevar a la sala de la sala contenciosa, al plenari de la sala contenciosa administrativa, la petició de que la resolució sobre el recurs que va presentar la Generalitat, entenent que ja havia adaptat les seves polítiques a allò que deia el Tribunal Suprem en les seves sentències, perquè no calia adaptar-les, perquè el resultat, l'objectiu, en fi, ja saben vostès, recorden vostès totes aquestes argumentacions de la consellera Rigau, doncs el fet de donar-li, intimar-la perquè el termini de 2 mesos executés aquestes sentències, que després va suspendre per el període electoral, ara s'ha revifat, lògicament, que ja saben, jo a mi una frase que tant m'agrada recordar, que la justícia espanyola és lenta però segura. I en aquesta seguretat i lentitud, doncs ara el que ha fet el jutge és elevar aquest assumpte a la sala, a efectes de que la sala decideixi si és la pròpia sala la que prendrà la decisió sobre el recurs de la Generalitat o, en canvi, ho ha de decidir el jutge individualment. El cas normal seria que fos el jutge individualment. Al ser un cas d'especial transcendència, ha estimat oportú elevar aquesta consulta a la sala a efectes de que sigui la pròpia sala, el plenari de la sala, el que decideixi sobre aquesta qüestió de l'execució de les sentències
del Tribunal Suprem sobre la eliminació del caràcter del català com a única llengua vehicular a l'escola i la introducció o reintroducció de l'espanyol com a llengua vehicular a les escoles catalanes. Aquest tema ara torna una altra vegada a revifar-se. Per altra banda, també està anunciat per part del govern espanyol una reforma legislativa en el mateix sentit. I l'última que n'hi ha hagut, que és la de declarar que, malgrat que ja van reformar la seva Constitució perquè digués que, justament això, perquè digués que no es poden fer pressupostos per sobre d'un determinat nivell de dèficit, per una banda, i per l'altra, que passava a ser prioritari afront a qualsevol altre pagament i despesa pública, el pagament del capital i dels interessos del deute, malgrat que van fer una reforma de la seva Constitució en aquest sentit, doncs, bé, ja saben que les Constitucions dels països llatins i l'espanyol en particular no té la més mínima credibilitat internacional. En conseqüència, ara el que volen fer és, com algun sector de Convergència i Unió ha dit, és recentralitzar sobre la base de l'excusa de la crisi, amb la qual cosa sotmetre a tutela els pressupostos de la Generalitat per part del govern espanyol. Estem absolutament en contra d'això, això ja suposaria la liquidació total de l'autonomia. Ara l'autonomia que existeix és una autonomia esquifida i escanyada i exclusivament en els àmbits de la despesa. Justament és esquifida i escanyada perquè la Generalitat no recapta impostos, no, excepte alguns molt limitats, no recapta impostos, no té capacitat normativa, no es liquida, no es gestiona, no es inspecciona i, en conseqüència, està a les expenses de les transferències que pugui rebre del govern espanyol quan el govern espanyol li plau. En aquestes circumstàncies ja, per pròpia confessió del govern de Mas, l'any 2011 ja s'ha deixat robar 2.000 i pico milions d'euros més dels previstos, prop de 1.500 per part del Fons de Competitivitat, 759 per part de la disposició addicional tercera, és a dir, de l'obligació de pagament a la Generalitat recollida en la Llei de Pressupostos de l'Estat de l'any 2011 i que l'Estat espanyol, el govern espanyol, no ha complert. L'única cosa que ha fet el govern Mas és queixar-se d'aquesta situació, no fer cap mena d'actuació, i ara el que estan fent també és contradir-se. Jo tinc aquí, el mateix dia que es va anunciar, el senyor Homs va dir que veu inacceptable i intolerable el control dels pressupostos autonòmics. El senyor Puig, que no considera dramàtica la decisió del govern espanyol, i ho troba lògic. Aquí ho tenen vostès, les declaracions de l'un i l'altre el mateix dia. En el dia d'avui, el senyor Turull diu que CiU s'avindria a una supervisió tècnica dels pressupostos de l'Estat, però no a una intervenció, mentre que Oriol Pujol acusa el govern espanyol de recentralitzar competències amb l'excusa de la crisi, que és aquestes altres declaracions. Per tant, els diríem primer que s'aclareixin entre ells, perquè ja estem acostumats, ja estem avessats a aquest joc de la puta i la Ramoneta, amb perdó, i per molt que el senyor Albert Batalla abandoni el plenari del Parlament quan es fa servir una expressió col·loquial catalana. No sé si els espanyols es trobarà més còmode, però que s'aclareixin. És a dir, ja estem molt avessats a aquestes declaracions contradictòries entre si, que al final sempre acaben de la mateixa manera, que és acotant el cap i obeint allò que els mana el govern espanyol de torn. En aquesta línia, si el govern de Convergència i Unió planta cara, s'hi oposa amb totes les seves forces, pren les mesures necessàries, entre elles el tancament de caixes. El tancament de caixes real, no la de ser un morós que va demanar almoina a l'oficina de la Hisenda de l'Estat a efectes de que li doni un ajornament en el pagament de la Seguretat Social o de l'IRPF, sinó si fa tancament de caixes. I si pren les mesures necessàries per plantar cara, no simplement declaracions, ens tindrà al seu costat i serem un soci lleial. En el cas de que faci el que ha estat fent durant aquest any, que és cobrir o intentar cobrir la seva incompetència i la seva covardia, traspassant les retallades, traspassant la pobresa i traspassant el patiment al poble, a les empreses, als treballadors, als pensionistes, ens tindran en contra. Ens tindran en contra i, per tant, farem una política d'oposició per defensar una cosa. Ells deien que podien sortir d'aquesta situació dins del marc espanyol com una comunitat autònoma amb un nou pacte fiscal i etcètera, etcètera, etcètera. Doncs ja porten un any i han vist que les seves polítiques no només no porten a cap resultat efectiu, sinó que a més el que fan és aprofundir la crisi econòmica i tenir ara una Catalunya que és, fins ara, érem líders en destrucció d'ocupació, en destrucció d'empreses, en augment de l'atur, en concurs de creditors, en procediments concursals, eren líders en totes aquestes coses. Ara ja tenim un segon lideratge, i és que som el tercer país del món en la pressió fiscal més alta, el segon d'Europa, després de Suècia, i per dècimes en IRPF. Llavors, per a què ens serveix Espanya i per a què ens serveix aquesta situació d'empobriment,
de pagar cada vegada més impostos i que aquests impostos se'ls emportin a Espanya. Perquè, per últim, se recordaria una dada macroeconòmica o dues dades macroeconòmiques. Per una banda, que els pressupostos de la Generalitat per l'any que ve, ja tindrem des de parlar-ho amb més deteniment, a partir del dijous presentarem, com saben vostès, els pressupostos alternatius per l'estat propi, que presentarà la Solidaritat Catalana per la Independència. Aquests pressupostos es basen en unes dades macroeconòmiques, per dir-ho suaument, equivocades. Es basen, si miren vostès, en la previsió que el govern espanyol, allà pel mes de juny-juliol, preveia que l'any 2012 hi hauria un creixement econòmic del 0,8% en termes reals i del 2,1-2,2% en termes nominals, és a dir, inflació inclosa. Ara ja tothom, totes les previsions van a que l'any 2012 no hi haurà creixement, sinó al contrari, que n'hi haurà decreixement, que hi haurà recessió. I, en conseqüència, aquests números de la Generalitat que es basen en un creixement econòmic del 0,8% són absolutament ficticis. L'any que ve el que tindrem serà menys activitat econòmica, perquè això és la previsió abans encara de les retallades del govern espanyol i de les pujades d'impostos. Menys activitat econòmica, en conseqüència destrucció d'ocupació, en conseqüència menys recaptació d'impostos, en conseqüència més dèficit, més deute. Per tant, la previsió que la Generalitat fa en els seus pressupostos d'entendre que sense cap canvi normatiu, sense cap augment de tipus, la recaptació d'IVA anava a créixer a Catalunya en la part que li correspon a la Generalitat, prop de 1.000 milions d'euros, la podem donar, i així es refereix a cada un dels impostos, la podem donar per absolutament fictícia i que, per tant, l'any que ve tornarem una altra vegada a la mateixa situació, mentre que el govern Mas no planti cara, mentre que el govern Mas no assumeixi les seves responsabilitats, que no són les d'un gestor que executa les ordres que li venen des d'Espanya, sinó el president d'un govern elegit pels catalans i que, per tant, ha d'estar al servei dels interessos dels catalans, al servei dels interessos d'una economia que s'està esfondrant i d'un país que està pagant els impostos més alts de tota Europa per a rebre uns serveis que el propi conseller Mas-Colell ja ha definit com que estan per sota del nivell dels països mediterranis. A veure quan arribem a la fase en la qual això estigui ja per sota del nivell dels països centreafricans. Perquè ja el nivell d'emissió de deute està a aquest nivell, està aquesta taxa, està en aquella en la qual en aquests moments ja l'interès, quan va acabar el tripartit, pagava 5 milions d'euros al dia d'interessos de deute. Ara ja, per confessió del propi govern, està pagant 6 milions d'euros al dia. En la previsió per l'any que ve és que se n'aniria a 8 milions d'euros al dia. Amb una sent el tercer departament de la Generalitat, l'any que ve ja seria el segon departament de la Generalitat en quant a despesa. Solament el pagament dels interessos. I amb un govern espanyol que està absolutament decidit, i això els últims anys, per molts sectors, per molts estudis, per les pròpies campanyes internacionals, pels propis estudis de la FAES, pels propis pronunciaments del Partit Popular, que està absolutament decidit a convertir la Generalitat de Catalunya en allò que en el seu moment va definir Mariano Rajoy, actual president espanyol, no fa gaire, farà uns 3-4 anys, quan va dir la Generalitat està per fer carreteres i poca cosa més. Doncs aquest és el projecte, això és el que tiren endavant, i al davant d'això els Turulls, els Pujols, els Homs, els Puig, els Mas, no fan més que parlar, no fan més que queixar-se, no fan més que plorar i no fan més que escanyar als catalans per culpa de la seva incompetència i la seva covardia. Si volen vostès, obrim el torn de preguntes. Sí, aquí baix, bona tarda. Voldria, si em podia valorar algunes de les coses que ha dit el president espanyol Mariano Rajoy avui en la primera entrevista que concedeix des de la, almenys en els últims dies, sobretot quan es referia que em sembla que tres quartes parts del dèficit o de l'excés de dèficit, diguem, que hi ha a l'estat espanyol prové de les comunitats autònomes i per tant les culpa d'aquest excés de dèficit. Bé, és que no és cert, és que no és cert. Jo les altres comunitats, per part de Solidaritat Catalana per la Independència, som un partit català, un partit que vol, treballa i actua per la independència de Catalunya i, per tant, les relacions que pugui tenir Espanya internes amb les seves comunitats autònomes no són de la nostra incumbència. Referiríem al cas de Catalunya respecte a Espanya. I en aquest cas no és cert, no és cert. És a dir, Catalunya, precisament per aquesta actuació que ha fet el govern Mas, de ser un fidel executor de les instruccions que li venien del govern espanyol, està en una situació de dèficit molt inferior a la del dèficit de l'Estat, de l'Estat de l'administració central, que ha reconegut que l'any passat va ser el 8%, mentre que, en canvi, la del govern de la Generalitat, en el cas de que hagués aconseguit recuperar aquests 2.300 milions d'euros aproximadament, estaria en el 1,3%, al no haver-lo recuperat, en el 2 i pico%. Per tant, el dèficit és molt més alt
l'espanyol que no el català, per una banda. I en quant a deute respecte a PIB, exactament igual. El deute de l'administració central, exclòs ara, insisteixo, comunitats autònomes, ajuntaments, etc. El dèficit de l'administració central, el deute total de l'administració central respecte al PIB del conjunt de l'Estat és prop del 60%. Escoletes de les comunitats autònomes, mentre que, en canvi, el de Catalunya respecte al PIB català és del 20%, no arriba al 20%. Per tant, és absolutament fals. O sigui, el dèficit de l'Estat és, l'any passat, multiplica per 5, per 6, el dèficit de la Generalitat de Catalunya i el de l'Estat, el deute de l'Estat respecte al PIB, és 3 vegades més alt, el de l'Estat, que el de Catalunya. Per tant, no és cert aquesta, no és cert aquesta acusació ni aquesta història que fa el senyor Rajoy, que per altra banda celebrem que hagi donat ja, hagi fet un parèntesi en allò que els internautes anomenaven aquests dies, que era el permís de maternitat, que se l'havia traspassat per part de la vicepresidenta cap al president i, en conseqüència, que tenia uns dies de permís de maternitat donada la seva desaparició absoluta. Segurament haurà fet un parèntesi per a la lactància i llavors s'ha despertat en aquesta entrevista a l'agència EFE. Sí, perdoni, no sé, el proper dimarts em sembla que presenten en un acte en un hotel de Barcelona els pressupostos que vostès farien en cas que Catalunya fos estat independent. No sé si em podria fer un resum o si hi ha alguna proposta estrella, és a dir, no sé si fóssim independents, segons vostès, hi hauria Ministeri de Defensa, hi hauria Exèrcit o no n'hi hauria, o... No li vull avançar perquè ho farem dijous, el proper dijous. Amb la qual cosa, com que ho fem el proper dijous, que és d'aquí dos dies... Retiro la pregunta. Que és d'aquí dos dies, no em faci avançar-ho, perquè si no ja... Van en la mateixa línia que els que van presentar l'any passat. És a dir, es basen en una cosa, es basen en dir tots els impostos que es paguen a Catalunya que es quedin a Catalunya. Es basa en això. Cosa que, com vostè sap, per aconseguir-ho es poden fer de dues maneres. O bé per la via d'un concert econòmic, que és la que tenen les diputacions forals del País Basc i de Navarra, o bé per la via de la independència. L'intent del govern Mas i d'altres forces polítiques d'obtenir-lo per la via del concert econòmic o per la via inclús més baixa que aquesta, que l'Estat compleixi la seva llei de pressupostos i traspassi la Generalitat en la que la seva llei de pressupostos s'inclou, ja es veu en un any que porten que és una via que està fracassada. Per tant, per això l'anomenen dels pressupostos de la independència, perquè és l'única cosa, la independència, la que assegura que els diners generats a Catalunya es quedin a Catalunya i no se'n vagin a Espanya. Ara, en quant a l'altra qüestió, no oblidi una cosa, és que, a veure, nosaltres ara ja paguem un exèrcit, que és l'exèrcit espanyol. Ja paguem un cap d'estat, que és el cap d'estat espanyol. Ja paguem tota una sèrie d'ambaixades, que són les ambaixades espanyoles. És a dir, no, això no és cap novetat. Que aproximadament, tenint en compte l'atribució o la part que Catalunya aporta a l'estat espanyol, doncs aproximadament un 20-24% de les ambaixades, de l'exèrcit, de cadascun dels fusells, dels tancs, de la família real, de tota la seva serveis, de tot allò que és estat central, ho paguem els catalans. No n'hi ha cap novetat amb això. No és que tinguéssim una despesa nova per ser independents, el que tenia és una despesa pròpia, perquè ara estem pagant una despesa aliena, a un nivell del 22-24% aproximadament de la despesa militar, de l'estat central, dels ministeris, de la Casa Real, etc., que es fa, que és la despesa que es fa cada dia i cada mes. No, les motxilles estaven, ho estem acabant ara perquè ja les motxilles, l'última novetat que hi havia era que allà pel mes de desembre la Diputació es va negar a donar una sèrie de dades entenent que afectaven, que estaven afectades per la llei de protecció de dades, que era concretament l'import que quines persones havien estat cobrant i quin import havia estat cobrant cadascuna d'elles i els decrets en els quals s'establia per part dels presidents successius de la Diputació el pagament d'aquestes quantitats. Llavors van fer una segona petició, que és la de dir, no estem d'acord amb això, fem recurs de reposició, però doni llavors les dades globals. És a dir, no es doni les dades de noms, sinó digui'ns en total quantes persones han estat cobrant, en total quines quantitats han cobrat i quina quantitat ha cobrat cadascuna d'elles sense dir els noms, és a dir, en allò que afecta, que segons vostès afecta la llei de protecció de dades. Aquesta segona petició no hem rebut resposta, però ahir el president de la Diputació de Barcelona es va confondre ell mateix i va pensar que era un Consell de Ministres d'un estat independent o una Junta de Caps de l'Estat Major, ja que diu el senyor Rius això de l'exèrcit, doncs el president de la Diputació de Barcelona sembla que ja s'ha erigit en Junta de Caps de l'Estat Major o en Consell de Ministres i va declarar que aquestes informacions són secret oficial.
Com saben vostès, el secret oficial, ara com ara, els presidents de Diputació no poden fer-ho, no poden declarar que un assumpte sigui secret oficial. En conseqüència, ja preveiem que la resposta serà, doncs ja veurem què posaran per escrit, perquè en fi, el paper ho aguanta tot. Ja veurem si posa per escrit que és secret oficial o què posa. Però el que està clar és que no donaran més dades. Per tant, amb això ja presentarem, ho estem acabant ara, amb les dades que ja en tenim, és a dir, els decrets que es van firmar, quins presidents ho van firmar, quin sistema hi havia, que la pròpia Diputació declara que és il·legal aquest sistema, que ha existit des de l'any 2011, de l'any 2001, que tres decrets van ser signats pels presidents Corbacho, Foguer i Rolles en el seu moment, no n'hi ha cap de decret de sistema que segons la pròpia Diputació hagi signat en Montilla, però sí segurament decrets específics de nomenament i d'atribució d'aquestes quantitats. Amb aquesta informació és la que estem acabant de redactar-ho i ho portarem a Fiscalia segurament la setmana entrant, el moment que acabem o finals de setmana o la setmana entrant. Ja els avisarem a efectes de fer la denúncia a Fiscalia, que aniria dirigida des del moment que no n'hi ha cap altre nom contra les persones desconegudes, evidentment, que hagin cobrat, que hagin pagat, que hagin intervingut en tota aquesta història i contra els quatre que sabem que han estat. Els quatre presidents que des que es va establir o bé han signat decrets o bé han permès aquests pagaments. És a dir, els presidents, successivament, Rolles, Montilla, Corbacho i Foguer. No contra el president Esteve, actual, perquè ara com ara el president Esteve el que va fer va ser un acord de plenari del setembre en el qual es suspenia l'aplicació d'aquests decrets, no es pagaria les motxilles, no es farien de noves fins a que hi hagués un dictamen del Consell de Garanties Estatutàries, perdó, de la Comissió Jurídica Assessora, que ni està ni se l'espera, com dirien també en altres circumstàncies, ja que parlem de l'Estat Major. Per tant, no esperarem més. El que farem serà ja demà portar-ho a aquests finals de setmana, la setmana que ve. Vaja, no m'agafi les paraules exactes, perquè depèn també de la redacció que estava prevista en un sentit, amb dades concretes, de xifres concretes, perquè no se'ls escapa una cosa. És com el cas d'Urdargarín. Si el senyor Urdargarín resulta que totes aquestes històries haguessin estat per cobrar un euro, pues serien moralment exactament el mateix, però evidentment l'assumpte no tindria importància penal. Aquí exactament igual, no sabem de quines xifres parlem. I per tant l'assumpte té més o menys importància en funció d'això, quantes persones s'han estat cobrant? 5? 500? 5 milions? Quines quantitats han pagat? Un cèntim? 10 milions d'euros? 100? 1.000? Milions d'euros? Al no saber això, evidentment la qualificació tant de la Fiscalia com la pobra qualificació penal de l'assumpte depèn molt d'això. Moralment, insisteixo, políticament és una altra cosa. És sempre la mateixa cosa, que dediques diners públics a qui tu ha dit, designis que li has de donar aquests diners públics. I aquesta és una pràctica il·legal, sigui quin sigui l'import, cosa que la Diputació ha reconegut per escrit en l'acord del plenari del mes de setembre, que era il·legal. Ara, la il·legalitat té un caràcter diferent, un tractament penal diferent, com vostès saben, si estem parlant d'una xifra o estem parlant d'altres. Com que la Diputació aquestes xifres no les donarà, amb això ja, amb aquestes dades, sense tenir les dades de xifres, anirem a la Fiscalia al moment de tenir acabada la denúncia, per la qual oportunament seran vostès convocats i els enviarem tota la documentació, com sempre hem fet. Sí, únicament perquè ja estan... respecte al que comentava de la sentència que s'ha elevat, bé, en principi per l'execució que s'ha elevat a la sala de contenciós administratiu, vostè que albira, que això és per agafar més força de cara a una execució més immediata o no? Bé, aquí n'hi ha dues coses. Una és que sí que és una pràctica no molt habitual, però sí que té precedents, de que quan determinats casos tenen una rellevància política, pública, social, superior a la dels casos ordinaris, moltes vegades els jutges el que fan és elevar l'assumpte de manera que la resolució no la faci un jutge individualment, sinó que faci un òrgan col·legiat, en aquest cas el plenari de la sala. Em ve ara al cap, per exemple, en el seu moment la decisió sobre si es processava o no el llavors president de la Generalitat, Jordi Pujol, que també va ser decidida no pel jutge instructor, sinó per la sala penal en aquell moment del Tribunal Superior de Justícia. És a dir, parlem de suposicions en els quals això, quan en canvi el processament d'una persona normal, ordinària, diguem-ne, doncs qualsevol dels que estem aquí, doncs això ho faria el jutge instructor sense elevar-ho a cap sala ni a cap òrgan col·legiat. Això per una banda, i per l'altra el que implica és que vol que aquesta decisió tingui el gruix de ser una decisió presa pel Poder Judicial en el seu conjunt i que no es pugui atribuir a un jutge individual, a les dèries, a les filles o a les fòbies d'un jutge individual. En aquest sentit, ajorna una mica la decisió, però
el que importa en aquest sentit és una, el que els he comentat abans, que un cop passat el parèntesis electoral, en la qual ja tothom aquí feia, com que això havia desaparegut, havia acabat, no passava res, el de solidaritat, que són uns catastrofistes, i que ja estava, i que el problema ja estava, no existia, doncs el problema continua existint. I com el conte aquell, doncs quan despertó, l'elefante o el dinosauri todavía estava allí. Han acabat les eleccions, i el dinosauri d'acabar amb la immersió lingüística a les escoles encara està allí. I això és el que s'ha posat ara en marxa amb aquesta decisió del jutge d'elevar-ho a la sala. Ara ja vindran els mecanismes pel seu ordre i entre ells la decisió, bé sigui del jutge, bé sigui de la sala, no m'atreviria a dir que, quina decisió prendran, si l'assumpte. Pels precedents que n'hi ha en altres casos, és bastant possible que sigui la pròpia sala, la que digui llavors que ho assumeix la pròpia sala, perquè és una patata molt calenta. Però no m'atreviria a dir previsiblement quin dels dos, si serà el propi jutge, si serà la sala qui prendrà la decisió. El que està clar és que ja s'ha posat en marxa el procediment per a decidir sobre el recurs de la Generalitat i, per tant, sobre si la Generalitat ha de canviar el sistema establert de les escoles o no en execució de les sentències del Tribunal Suprem. Doncs, si volen vostès, que ja estan les següents. Moltes gràcies.